Un cafè sense sucre. Aquesta veu? Sí que em sona. Sí, és ell. Em vaig trobar al bar amb en Julià. Semblava molt nerviós. L'escleròtica dels seus ulls se li veia tenyida de vermell. El vaig a saludar. Ei, Julià, deu fer almenys 20 anys que no ens vèiem. Havíem fet de tot plegats quan érem petits, recordes? Li vaig dir amb un to d'alegria en trobar-nos després de tant de temps. Però vaig veure un Julià diferent, molt introvertit, com desorientat. No sé, semblava com si s'hagués pres alguna cosa, alguna substància que li hagués alterat l'estat físic i mental. Ens ho dèiem tot i prenent una mica de confiança com la que ens teníem abans. Esclar que la percepció de confiança, després de tants anys, li vaig preguntar amb un to bastant prudent si alguna cosa el tenia preocupat, alguna cosa que es pogués explicar. Tot està bé i cada cosa està on toca. Tot està posant-se al seu lloc. Es va acabar el cafè d'un glop, que jo no sé com no se li va irritar la gola, i va dir: Torno a estar per aquí, pel barri. Tu vens sovint per aquí? Sí, li vaig contestar. Vinc a fer el cafè abans d'anar a la feina. Es va despedir sense dir gaire cosa més. Va dir molt bé, d'acord. I va marxar. Ja ens veurem, va dir. L'endemà me'l vaig trobar un altre cop. Bon dia, Julià. Bon dia. Perdona, que ahir no vaig estar massa proper. Mira, t'he portat una propaganda que m'he trobat a la bústia de casa. Igual que ahir va demanar un cafè sense sucre i li vaig preguntar de què es tractava allò, aquell paper que m'havia deixat. Tu mires. Ja en parlarem. Adéu. Carai, el Julià. Que raro s'ha tornat, vaig pensar. El tríptic era d'un programa d'autoajuda d'un lloc anomenat Versus. Potser ell hi anava per alguna raó que encara jo no sabia o tampoc m'havia explicat res. No el vaig tornar a veure fins al cap de 2 setmanes. Aquell tríptic em tenia intrigat. No sé, potser aquell programa també em podia ajudar a mi. Avui fa just un any i 14 dies. Els tinc comptats. Una riuada del mes d'agost es van portar la meva dona i la filla. Les dues tornaven amb el cotxe i encara no entenc com es van atrevir a travessar la riera plena d'aigua com baixava. Encara no ho tinc superat. En veure entrar per la porta el Julià, li vaig treure el tríptic, aquell que em va donar, i li vaig preguntar sense preliminars, directament: Què és això? Que ho coneixes? Sí, i vaig fer teràpia per un problema que no em deixa dormir. Prenc pastilles. Bueno, prenia. No em feien l'efecte desitjat. El metge no l'encertava. És que, no ho sé, potser m'interessa. Em pensava que et semblava una tonteria. Per què t'interessa?
Doncs mira, no sé, coses de la vida. No tenia ganes d'explicar per milionèsima vegada la meva pena i vaig preferir no incomodar-lo. Em va explicar que ell era molt escèptic amb grups de teràpies d'autoajuda, però que aquí li van treure un pes de sobre només en un mes i mig. Em va dir que l'altre dia venia de fer una sessió amb el grup i venia una mica angoixat. Clar, això explicava aquells ulls vermells i l'actitud aquella tan negativa, suposo. Mira, aquesta tarda hi vaig, si vols venir. No sé què pensava trobar-m'hi allà. Quan vam arribar, vam entrar a la sala, tothom estava en silenci. De tant en tant s'escoltava un tossir d'aquells reprimits, per no fer massa soroll i no molestar. D'una porta, darrere d'un altar que hi havia, va sortir un home d'edat avançada, d'uns 70 o 75 anys, bastant alt, de cabells blancs i llargs, però anava tapat, amb una túnica i una caputxa. De sobte es va trencar el silenci. La gent de la sala es va aixecar i el van rebre amb crits d'histèria. Què dimonis faig aquí, vaig pensar. L'home es va situar davant d'un faristol, es va mirar la gent exaltada i va aixecar els braços amb les palmes de les mans mirant cap a terra i tothom va deixar de cridar de manera instantània. Els 3 amics que avui compleixen els 3 mesos ens faran l'ofrena voluntària i ens explicaran la seva experiència. Ja sabeu que més tard o més aviat tot es posa al seu lloc. És el nostre lema. Abans, però, us diré que, com sabeu, estic aquí per sanejar els cors afligits. He vingut per alliberar-vos del pecat del món. Avui us parlaré de les qüestions que considero són d'interès per a tots vosaltres. Vosaltres que sou cors contrits i d'esperit humil. Ara podeu fer la reverència. I d'aquesta manera trobareu la purificació, tindreu la pau i la pietat. Fora d'allà, no teníem permès parlar de la nostra angoixa o dels nostres sentiments amb la gent més propera. No podíem dir res, no sé, no ho entenc. Però em començava a trobar millor amb mi mateix. El desig que arribés la següent sessió era cada vegada més fort. No ho hauria dit mai. I anàvem 3 cops per setmana. I ja tocava. Com ja sabeu, els 3 amics que avui compleixen els 3 mesos ens faran l'ofrena voluntària. El pastor, el celebrant, el nostre Salvador, apareixia sempre com un senyor sortit d'una novel·la de ficció medieval amb una túnica llarga, encaputxat, i sempre començava amb aquestes paraules. No sentiu com tot es posa a lloc en el vostre interior? Seguiu la meva ensenyança. Jo us protegeixo de tota pertorbació. No us separeu de mi. Ara podeu fer la reverència i d'aquesta manera trobareu la purificació. Tindreu la pau i la pietat. Un mes i mig després, en Julià ja complia els 3 mesos. Li tocava explicar els seus sentiments i els seus pecats i fer l'ofrena que devíem aportar quan arribava aquell dia. Era de 30.000 euros. Em vaig quedar de pedra quan m'ho van dir, però per nosaltres allò no tenia preu. Finalment, després de 4 hores de discurs, era el moment esperat de l'alliberació, almenys pel Julià. M'enteraria del que li passava, no sé, em tenia preocupat.
Ara, estimat Julià, ara que estàs aquí al meu costat, no t'oblidis de deixar l'ofrena, eh? Obre el teu cor, explica'ns la teva experiència, la teva vivència dins el grup. Estimats germans, estimats amics, estimat senyor, avui estic davant de tots vosaltres per fer-vos saber que el meu neguit ha desaparegut. Em sento diferent, em sento viu. Avui us diré que fa al voltant d'un any i 4 mesos. Perdó per l'emoció. Tenia al meu costat una dona que estava casada, de la que vaig gaudir de la seva companyia durant 6 anys. El temps que tenia la nostra filla i que vam tenir i guardar en secret. Una riuada se les van dur. Però avui trobo dins meu que tot s'ha posat a lloc.